Va, Laura, un dia de molta il·lusió, entenc. Sí, sí, moltíssima. I molt esperat. També, també, després de tants mesos i tants anys veient a les meves cosines eixir, és una il·lusió eixir ara jo de reina de les festes. I molt ben acompanyada. Sí, sí, també. Aquí tens al teu costat. A Kevin i Antonio. Comentamos un poc també, esteu passant molta calor un dia com avui? Sí, sí, la veritat és que el palmito no ens falta. Sí. Quin és l'acte que d'alguna manera més il·lusió tens, a banda del d'avui, el d'inici de la festa? Pues no sabria dir-te. Les festes en si són, són espectaculars. Són... Un grup de festers que és algo més que festers. Ja es convertiran, entenc que en amics, al llarg de tots aquests propers dies, no? Sí, sí, així no és, sí, sí. Laura, enhorabona i molta sort en el teu reinat. Gràcies, gràcies. Alcalde, comença ara de bo, la festa. Sí, no, m'acabes de llevar la idea, perquè ja com la pilota valenciana va de bo. Sí, avui ja es comencem amb la presentació de les festes, la coronació de la reina, l'exaltació de les festeres, festeres o les dames d'honor que es deia antes, i com no també les comissions de festes, Cristo, Aurora i Lluïsos, que també ens acompanyen, i ara és ja l'acte de presentació on anirem al camp de, allí, al saló que tenim, un gran saló, que és el parc del camp de futbol, i allí la coronem i ja va de bo. A partir d'ara ja es comencen les festes, portem la setmana en Setmana Cultural, ara tindrem 3 o 4 dies també cultural i el divendres ja en la vespre ja es començarem en el dinar de jubilats del poble, ja serà la vespre, Sant Pere, Cristo, Aurora i Lluïsos. És tradició que ja porta molt d'anys així en l'alqueria, el tema dels festers i la replegada dels festers. Sí, és a dir, és una tradició i ara també és una tradició, tinc manera que és dels poques pobles que fem, ja portarem al voltant de 30 anys que fem un vals. Ah, ja va embelesar els familiars, els amics, perquè porten un mes assajant, després, encara que també estan estudiant, però van, les obliguem a assajar un poquet i així es culmina en un vals on veuen la vellia de les xiquetes, bueno, de festers i festeres, i del traje, com vola, com ballen, i a partir d'ahir tots contents, obren aquest cor de la felicitat, el reloj en casa i a disfrutar de les festes fins al dia 2 de juliol. Boro Femenia és l'alcalde en aquests moments en més, d'alguna manera que més llarg porta, no?, la seva trajectòria sí, en la comarca de Safor. Ha viscut moltes recollides de festeres i molta evolució de la festa. Comenta un poc el que ha sigut aquest canvi o aquests canvis que han hagut durant tot aquest temps. Pràcticament la tradició de les festes no s'ha canviat. L'únic que sí que és obligat els temps o les circumstàncies ha sigut les famoses cordaes, que la seguretat, els pares que cremaves o que embrutaves, doncs han anat trasladant-se, és l'únic que s'ha llevat. Tot el que més, el ball, les despertades, els almorzars, ara el Cristo fa el seu bonyito en el forn, els Lluïsos fa, i l'Aurora fan el seu almorzar de bocadillos, el meló de tot l'any, és a dir, més o menys les costums entenem mantindre's, perquè això és el que fa atraure a la gent
perquè ara quan anem allí baix, veurà 600, 700 o 800 persones, i un any com més tenim ahí 16 festers i 4 festerets, doncs veuràs la quantitat de gent que diu avui dissabte anem a sopar, mos fan poc massa de calor, però bueno, soportarem en beguda fresca. I anava l'última pregunta, alcalde, com porta això de posar-se tratge quasi pràcticament el mes de juliol? Estic acostumat a posar-me el tratge en ocasions, però no es pot, ja, al final el tapes ben tapar la jaqueta i quan arribes a casa el canvies i ja està. És el que toca, a veure femenina. Alcalde, gràcies i a disfrutar de la festa. Tenim tots convidats, des de si faig la crida, es diu la crida que vem en falles, doncs que vingueu així. Normalment tots saben, és la Safor en si, tots sabem que tots els pobles de la Safor, jo tinc que defensar el meu, la cria, tots són acollidors a tots els que venen. Venen de molts pobles, per què? Pues perquè estar tant els poblets, és 31 pobles, pues el de l'Alqueria es casen en Oliva, es casen en Palmera, en Berroaro, en Xeresa, i venen al de la presentació. És el dia que més gent ve, i que van com no el dia de Sant Pere, que és on ixen els comuniantes. Gràcies, Boro. Rebeca, un moment molt especial, agredolç, entenc. Sí, sí, sí. Pues així estem, que ja vaig a passar de ser la reina a no ser-lo. A donar-li el testimoni ja a Laura. Sí, a Laura, clar, a la segona reina. El moment més dur, entenc, de tot el que és el reinat que has tingut. Sí, clar, però ja estic molt tranquil·la, que ja el discursito ja l'he fet i així ja. Rebeca, gràcies i enhorabona. De res, adeu. Cristian Rebolledo, regidor de festes de l'Alqueria. Ja estem de festa, sí, a l'Alqueria. Ja comencen les festes, així, a este poble. Comenta'm un poc quin és l'acte més destacat. Avui estem vivint un acte molt emotiu en el que d'alguna manera participen, no?, tots els festers. Entenc que és un dels més destacats, no, Cristian? Sí, jo crec que per mi avui la presentació de festes és com encetar les festes patronals d'este poble. Sí que és de veres que des de fa molts anys en este poble s'han fet presentacions i jo crec que he anat a altres pobles també i no és com així. A poc a poc els altres pobles també van evolucionant, tot n'hi ha que dir-ho, però així ens encanta molt este acte, és molt emotiu, baixa molta gent, arrastres a moltes famílies i és com el començament de les festes patronals. Estàvem comentant abans en Laura l'inici de la festa, és també trobar-se en companys d'una mateixa quinta i establir d'alguna manera també relacions, no, Cristian? Sí, clar, perquè, per exemple, enguany Laura, sa mare és del poble, ells no, han viscut en València, però les abueles són d'ací, entonces per la xiqueta també pues, està en la quinta dels festers, el relaciones en gent nova, i jo crec que està molt bé, dones pas a obrir-se moltes coses. Cristian, ja per últim, dis-nos un parell d'actes destacats també de la que és la programació de festes d'enguany. Pues el dia de l'Aurora fan una cabalgata per la vesprada de disfresses, on la gent també sol participar de tot el poble, famílies, joves, tot. Enguany, el dia 2, que és el dia dels juïssos, sí que és de veres que fem cabalgata per la nit, es va perdre, però enguany anem a veure si podem tornar a recuperar eixa essència d'eixa festa també, perquè venia molta gent i enguany pues, cau un dia entre setmana, cau dimarts, pot vindre gent de fora i anem a veure si comencen les coses a anar creixent i és millor. Cristian, gràcies i a gaudir de la festa. Moltes gràcies a vosaltres. Com sabeu, lo dels tacons no és lo meu. Entonces m'havia portat sí, un detallet, com sé que si la majoria sou del Conde.
Va a ponerse los botes de fútbol, atención. Ara ja està tot, ja podem començar, vale? La festereta Aitana Figueres Tormos, acompanyada pel fester Tiago Estruig Navarro. Festereta Itziar Verdú Perea, acompanyada pel festeret Nacho Penedès González. La senyoreta Laura Seguí Rebolledo, acompanyada pel fester Joel Barber Muñoz. Marta Escrivà Barchín, acompanyada pel fester Àlex Morant Escrivà. La senyoreta Gemma Docón González, acompanyada pel fester Juan Carlos Martínez García. La senyoreta Sarai Escrivà Gregori, acompanyada pel fester Pablo Ramiro Melis. La senyoreta Nerea Penedès González, acompanyada pel fester Borja Mascarell González. La senyoreta Lola Alemany Canet, acompanyada pels festers Àlex del Río Escrivà i Guillem Matías Peró. La senyoreta Laura Molines Barber, acompanyada pels festers Kevin Quiroga Nadal i Antonio Chumillas García. La regina Rebeca Peiró Rosselló, acompanyada pel regidor de festes Cristian Rebolledo Siscar.
queda coronada la Regina de Festes 2024, la senyoreta Laura Molines Barber. M'agradaria dedicar-te unes paraules a tu, iaio Vicent, perquè encara que no has estat present, sempre ens has acompanyat. Estic segura que hagueres sigut el primer en eixir al carrer a disfrutar de les festes. La teua alegria, les ganes de comboi i l'amor per el poble han sigut sempre els pilars de la nostra família. Pilars que s'han mantingut gràcies a tu, iaia Lumi. Iaia, gràcies per juntar a la família els diumenges, per menjar la teua paella, per tots els estius que passem juntes. Iaia, me'n recordo quan ens arreplegaves de l'escoleta, després de la piscina, i ens portaves a casa passejant, i a l'arribar dinàvem els teus canelons, que saps que m'encanten. Visca Sant Pau! Visca el Cristo, l'Aurora i els Lluïsos! Visca l'Alqueria de la Comtessa!